Bona tarda i benvinguts al primer espai d'actualitat del món que es grava 5 dies abans. Un programa que no enterra sardines. No, però que en canvi sí que fa plorar i no precisament de riure. Titulars i comencem. En aquesta setmana, que és blanca pels nens i negra pels seguidors de l'Arsenal, parlarem de temes multicolors. De color marró, la cagada que van fer la setmana passada. De color verd esperança, la desaparició del canal Intereconomia. De color rosa, l'aparició del nou canal Divinity. De molts colors, el Carnaval de Cambrils. De color cafè, l'obertura d'una botiga Nespresso a Reus. I de color grana, l'aniversari del Nàstic. No canvieu de canal, sinó el Pere i el Dani ho tindran molt i molt negre. I comencem el programa d'avui amb allò que professen Mickey Mouse i Minnie quan van a missa, la fe de rates. Sí, i és que la setmana passada en aquest programa vam cometre un error. Un error nosaltres? Això és més difícil que convocar un partit de futbol entre el Cambrils i l'Unió. Doncs sí, vam cometre un error perquè vam donar una notícia sobre un que es presentava a les eleccions a l'Ajuntament de Tarragona i que tenia una musiqueta i tot això, i per il·lustrar-ho vam dir nosaltres també volem recomanar músiques als que es presenten a l'Ajuntament de Cambrils. I vam fer això, mira. Sí, anem a passar a escoltar el tema d'Esquerra Republicana i és un tema del compositor Jordi Savall, com no podria ser d'una altra manera. Això ho vam anunciar al nostre programa de dimecres, però en l'informatiu d'aquesta cadena el mateix dilluns va sortir que el representant d'Esquerra Republicana a les eleccions municipals seria Jordi Fargas. Sí, i algú dirà que rucs aquest parell que fan el programa dimecres i hi ha una notícia dilluns i la caguen igualment. Doncs no és que siguem tan rucs, que sí, que ho som, però el que passa és que aquest programa el gravem divendres i divendres encara no sabíem la notícia nosaltres. Sí, i tot això han de tenir en compte que el Pere i jo som al periodisme doncs el que Belén Esteban és, per exemple, a l'art abstracte. Home, doncs precisament no trobo que sigui gaire bona comparació, perquè Belén Esteban i l'art abstracte, veient la seva cara... Bueno, tens raó, potser no és una bona... Vols dir que diguéssim Belén Esteban i la cultura? Sí, veus? Això està millor ja, Belén Esteban i la cultura. Bueno, doncs una vegada reconegut l'error, donem la benvinguda al Jordi Fargas a aquest programa i esperem doncs que la liï bastant perquè el puguem treure bastant sovint. I parlant de Jordi Fargas, una notícia que de ben segur li agradarà. S'han petat Intereconomia. S'han petat, però quina manera de parlar és aquesta, s'han petat. Sembla que estiguis en un bar fotent a litrones. No es diu s'han petat, es diu s'han carregat, han eliminat. I a més, no se l'han petat, o no ho sé, a mi m'estranyaria més això que veure't tu amb una corbata nova. En fi. Sigui com sigui, l'altre dia vaig anar a posar el gat a l'aigua i... El programa aquest de tele? No, si et sembla, doncs el meu gat que el vaig anar a dutxar. Doncs clar, el programa de tele, home. Vale, tu mires aquest programa o què? Doncs clar, el gat a l'aigua és un referent de l'humor nacional. Tothom que vulgui estar fent gràcies per la tele ha de veure el gat a l'aigua. Bueno, doncs tu mateix, jo el que havia sentit és que no és que s'hagin carregat la cadena, sinó que el que hem fet és canviar la freqüència. Per tant, si tornes a resintonitzar la TDT, doncs els podràs veure. Ah, sí? Sí. Ah, doncs passo. Però aquest no és l'únic moviment televisiu d'aquests dies. No, perquè no sé si recordeu que fa unes setmanes us vam anunciar que CNN Plus deixava lloc a un canal de 24 hores de Gran Hermano i nosaltres el que vam fer va ser dir, doncs mira, nosaltres intentarem ajustar-nos al nou tipus d'audiència de la tele. Bueno, mireu el que dèiem. Però el que sí està clar és que si volem seguir gaudint de la nostra fama i el nostre desenfrenat ritme de vida, potser haurem de fer un plantejament. Doncs sí, precisament això és el que hem fet. Hem fet un plantejament i hem mirat de readaptar una mica aquest programa als nous temps. Més o menys la setmana que ve aquest programa serà una cosa així. Dani, tu vols dir que si fem això pujarem l'audiència? Home, no sé, jo crec que no, És que a mi molt no m'està agradant, però tot sigui per tindre més audiència. Jo ja tinc fugots i tot, em sembla. Almenys al YouTube sí que ens miraran, perquè la gent guarrades per internet no busca... Sí, no sé, jo quasi que podíem deixar córrer, Aquí no em toquis, que em fa pessigolles, cabron. Para. Ai, xato! Doncs resulta que aquest canal no ha tingut gaire èxit i el canvien una altra vegada més donant pas a un canal femení que es dirà Divinity. Sí, sembla ser que el nou canal, el que va substituir a l'anterior, tenia encara menys audiència que l'original. Això és com si traguessin la TDCAM i fiquessin TV Reus. Nosaltres, en el nostre afany d'adaptar-nos a les noves tendències, també intentarem fer alguna cosa semblant al que facin en aquest canal. Sí, el que passa és que com que el Dani i jo no tenim gaire tirada entre el públic femení del perfil de Divinity, el que hem fet és buscar una presentadora més del seu estil. És aquesta. Estem segurs que triomfa més que el canal de Gran Hermano.
I deixem de parlar de tele i parlem d'una cosa més interessant. Més interessant que la tele? Doncs sí, això sembla, no sé per què, però incomprensiblement el passat cap de setmana la gent va deixar de veure Cine de Barrio i va sortir al carrer. I que hi havia al carrer que no hi hagués a la tele? Hi ha Cine de Barrio? Doncs gent jove hi havia, per exemple. Sí, gent jove o d'esperit jove amb ganes de passar-s'ho bé i de fer molta gresca al Carnaval de Cambrils. I ho van aconseguir o què? Com va anar No ho sé, jo no hi vaig anar. Jo tampoc. I els més cafeters estan d'enhorabona perquè Nespresso ha decidit obrir una botiga a Reus. Home, d'enhorabona, d'enhorabona. Si el pobre Juan Valdés ha de vindre amb el ruc de Colòmbia fins a Reus, té por. Amb el ruc, tu sí que ets ruc. Bé, després de diferents mesos de negociacions entre les diferents capitals, finalment han decidit implantar la seva botiga a la capital del Baix Camp. El que no saben és que, clar, a Tarragona ja no quedaven locals, degut a que, clar, Ikea, Carrefour, Corte Inglés, estaven tots allà i, bueno, no quedaven locals disponibles. Des d'aquí li vull dir a la gent de Nespresso o de Nescafé que si el dia de la inauguració el George Clooney està molt liat i no pogués venir i necessiten un tio guapo, doncs que poden comptar amb mi. Amb tu? Sí. Com diria el George Clooney, and what else? Temps ara pels esports. El Club Gimnàstic de Tarragona compleix 125 anys i per celebrar-ho han convidat els intèrprets originals del seu himne, els Bububobs. Per què dius, home, no pots fer mofa del club poliesportiu més antic d'Espanya? No, si no estic fent mofa. Tu coneixes l'himne del Nàstic? Mira, escolta l'himne del Nàstic. Nàstic, Nàstic, crida l'afició. Nàstic, Nàstic, ets el millor. Sona, no? La sento alguna vegada, no, l'himne? Doncs ara escolta la cançó de la sèrie de dibuixos animats Els Bububobs. Bueno, home, es pot dir que s'assemblen, no? Però d'aquí a dir que s'assemblen, però si s'assemblen més que Jordi Pazos i Talan Dusabayev. Són clavats. Home, però per dir que vindran els Bububobs aquí a la celebració tampoc no és per tant. I per què no poden venir? Per què? Perquè són uns dibuixos animats? No, perquè han de viatjar sense mai parar i al planeta Terra han d'arribar. I tot seguit la informació del temps. És temps de calçotades. I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, escoltin aquesta nit a les 9 al Desinformatiu, al 90.0 de la FM. Nosaltres tornem dimecres que ve a la mateixa hora, possiblement amb alguna de les notícies més destacades de la informació del Camp de Tarragona. Tinguin una bona setmana. Possiblement.